Bona vesprada. Avui a Berga Televisió hem decidit passar una vesprada molt divertida i amena xerrant de matemàtiques. Sí, ho han escoltat bé, de matemàtiques i de màgia. I ho fem amb Enric Ramiro i Pilar Gandia, que són, en primer lloc, mestres, però que després de molts anys impartint classes han tret un llibre molt xulo, 100 xocs automàtics de matemàtiques per sorprendre's i divertir-se. Avui anem a saber com naix i què trobem a este llibre. Així que bona vesprada, Pilar. Bona vesprada, Enric. Bona vesprada. I m'agradaria començar pel principi, que em conteu com naix este llibre, com surt la idea de lligar la màgia i les matemàtiques. Qualsevol dels dos pot començar. Bé, doncs comencé jo. No me'n recordo, la veritat és que no me'n recordo exactament. Però sí que he pensat moltes vegades que va ser per casualitat. Jo pues, me dedicava fa molts anys, primer, veia que en els alumnes, tant si eren de primària com de secundària, allò que els sorprenia ho recordaven més que el discurs habitual. I després m'he dedicat durant 7 anys a el que ara són les CEFIRES, que eren els centres de professors, a anar per escoles i per instituts a predicar, a assessorar, a ajudar els mestres, i veia que les coses curtes, breus, tenien molt d'èxit perquè podien ubicar-se en qualsevol assignatura i en qualsevol. I un bon dia vaig conèixer a Martin Gardner, no personalment, perquè no és d'ací del poble, sinó és de molt lluny, però de les lectures, i tenia coses molt interessants. El que passa és que tot el que feia Martin Gardner era a partir de números i a partir de cartes. I jo, la veritat és que lo de números, jo soc de ciències socials, geografia, història, bueno, i en l'institut anava llengua i literatura. Entonces, no és lo meu, però sí que sempre he tingut un interès especial tant per les matemàtiques, o la matemàtica en concret, i la maleta de la ciència, divulgador científic i tal. I vas veure que el que feia Martin Gardner en Estats Units se podia adaptar no només en números i en cartes, sinó que podia adaptar a qualsevol tema, un tema mediambiental o un tema social o tal. I d'ahí pues, vas començar a fer cosetes, li vas comentar a Pilar, que és de matemàtiques, i ella li va donar la part, la fonamentació de matemàtiques, però que no són coses de matemàtiques. El fonament és matemàtic, però se pot adaptar a qualsevol tema. Pilar, perquè el llibre està basat en la màgia, en les matemàtiques, conta'ns un poc com se conjuguen aquests dos vessants. Pues el llibre està, sí, efectivament, és un conjunt, no, de les dues coses, un apropament, una aplicació de la màgia amb les matemàtiques. No? L'efecte és molt bonic, no? Perquè és de màgia, però té un rerefons matemàtic que recolza i fa que sempre els xocs acaben bé, que tinguin un final feliç, no? Sempre. I és molt interessant perquè, a part que té una part que lúdica, no? Per a divertir-se, però si un no està interessat, pues, també pot aprendre què hi ha darrere per a que el truc o el xoc isga bé sempre, no? I això també està explicat en el llibre. Jo afegiria una cosa més, perquè clar, jo quan no soc de matemàtiques, obre, sí, li tinc molta estima a les matemàtiques, i molt, però el que a mi me dona, obre, jo tinc poques habilitats manuals, i el tema de la màgia és que has de saber fer coses. Llavors això, el que estem fent Pilar i jo és que són trucs, xocs, que te donen tranquil·litat, perquè és que funciona automàticament, per això són 100 xocs automàtics. Perquè no has de tindre memòria, no t'has d'amagar res, no has de preparar la baralla perquè t'isca, no, és que simplement fent-ho, és automàtic. Sí, és. Val, realment aquest treball veu la llum després de molts anys de treball, perquè cadascun d'aquests 100 xocs està provat i reprovat, i no per vosaltres, sinó per companys, per amics. Conteu-nos un poc tot aquest procediment, tot aquest treball d'investigació que heu fet per portar endavant el llibre. Pues al principi ho fèiem i ho portàvem pues, a qui coneixíem. Pues ja dic, jo com rodava molt per la costera, el canal de Navarrés, per així, per les Riberes i tal, pues, ho ensenyava i practicava i tal. Però després, durant aquesta època, la Conselleria d'Educació
treia projectes, ajudes a projectes d'innovació, concursos. I ho presentarem un any, mos l'aprovarem, guanyarem el premi, diríem, a la innovació i tal, i, bueno, el següent ho tornarem a presentar, un altre, i així n'estarem, pues, 6 o 7 o 8 anys, no ho sé. Sempre presentant, aprovant, i sempre dedicàvem el nostre pressupost a fer xocs i sobretot a donar-los a conèixer. També hem estat en molts menes de jornades, congressos de divulgadors científics que n'hi ha per tot l'estat, i portàvem les nostres coses i al mateix temps ho donàvem a conèixer i ho enviàvem per correu electrònic. Entonces, molta gent de moltes comunitats autònomes pues, ho ha provat, ens enviava els resultats perquè teníem una fitxa de seguiment i amb tota aquesta informació retocàvem. És a dir, que no pensàvem res del llibre, simplement era divertir-se, passar-ho bé, donar-ho a conèixer i que anara marxant i rodant la matemàtica. Bé, però ixe treball o ixes proves sí que vos han ajudat a millorar i a enredonir, no? Cada per suposar. Després de rebre, diguem, el feedback, no?, dels mestres i professors que ho provaven en classe i nosaltres també mateix, en les nostres aules, no? Després hem retocat, hem millorat coses, hem vist coses que millorar als alumnes es costaven més o no estaven prou explicades o no eixien bé. En fi, que ens ha servit molt per anar un poc canviant i perfeccionant cosetes, no? I també veient doncs, quins xocs agradaven més, quins se feien millor més pesats i millor s'han llevat. Vull dir, també els alumnes ens han servit molt per això, no? Per a veure com estava agradant això. Vaja, al final de tot aquest treball i aquest llibre, i què és el que preteneu en aquest llibre? A qui el dirigiu? Quin és el vostre públic o qualsevol persona pot adquirir-lo? No sé vosaltres quin és el vostre objectiu quan decidiu editar el llibre. L'objectiu és, diríem, que poder oferir d'una manera digna els fulls que teníem i que hem estat experimentant durant 10, 20 anys, no ho sé, molts anys. Llavors, de dir, mireu, este llibre, que són xocs d'automàtics de matemàtica, on estan fora tot el que té a veure amb baralles de cartes i amb el que té a veure amb llengua i literatura, que ho deixem per a un posterior, perquè tot això se pot utilitzar de moltes maneres. I aquest és el principal objectiu, donar a conèixer què és la matemàtica, una de les maneres, perquè n'hi ha moltes més, estem anant també pels centres educatius i tal, pues a donar a conèixer. Però n'hi ha algun molt important i és el que has dit, Rebeca, sobre a qui va adreçat. Hem utilitzat principalment les escoles, instituts i les universitats, els últims 15 anys que està treballant en la universitat també per a donar-ho a conèixer, però no és un llibre per a professors, gent de cultureta i tal, no. És un llibre que jo he tingut poques oportunitats de demostrar-ho, però recordo una molt, molt significativa, d'en un restaurant en Requena, fer una sessió de matemàtica en un restaurant on hi havia gent de tots els públics. I la veritat és que va ser fabulós, perquè és que és molt agradable perquè no és només números o coses, després explicarem tot el que conté el llibre, no? Sinó que és que ho pots aplicar a personatges històrics, a esportistes, a qualsevol tema, a verdures, a tipus de peixos, en un mercat. És que lo bonic seria donar a conèixer la matemàtica en un cas alfaller, en Moros Cristians, Gallates, és a dir, en les fogueres. És que està adreçat a qualsevol públic si que sàpiga llegir. Clar, si no sap llegir, però també ho pot fer el pare o la mare, llegir-ho i demostrar-ho, és a dir, que en principi a tot el món. Vale, anem a intentar endinsar-nos dins del llibre. En primer lloc, hi ha un centenar d'activitats, crec que dividides en diferents temàtiques, no? Explica'ns, Pilar, perquè ens has portat algunes de les temàtiques. Sí. Pues sí, en el llibre n'hi ha 100 xocs i estan dividits en 10 apartats.
En alguns apartats se poden utilitzar unes tarxes, tarxes que explica ja ahir com s'han de preparar, amb números. En altres apartats n'hi ha xocs per a fer directament en números, per exemple, doncs, un número, sumes un altre, multipliques, en fi, fent algunes operacions matemàtiques. En algun altre apartat està pensat per a fer càlculs també en la calculadora. En un altre apartat pues, està pensat per a fer xocs en cordes. En altres per a fer en fitxes de dòmino, en taps... Bueno, jo he posat aquests objectes... Jo de taps se poden utilitzar altres objectes, però bueno, he ficat aquests. Altres també amb daus, altres en paper, o sigui, retallar paper o fer alguna manualitat en el paper, etcètera. És a dir, que n'hi ha un poc de tot. No? Una gran varietat. Sí, n'hi ha molta varietat en els daus. I alguna d'aquestes activitats o aquests jocs tenen una estructura semblant tots? Expliqueu-nos un poc, anem a basar-nos en un joc, vale? Anem a imaginar un dels jocs. Com entrem per a portar-lo endavant? Sempre entrem per la porta, que és el títol. El títol. És a dir, tots tenen un títol que ja dona una idea i tal. I està dins d'un conjunt, d'un grup. És a dir, pues, estan agrupats en forma de pilar, pues, de dòmino, de tal, de tal. Una vegada entrem ahí en el titular, el que diguem és el material que fa falta. Si fa falta paper i llapis, o calculadora, o fa falta dòmino, el material. Una vegada després del material, volem insistir molt perquè és el que més ens ha costat. En llenguatge instructiu, o sigui, molt clar, dir un, fes això, dos, fes això, tres, fes això, això és el que més ens ha costat i el que ens hem fixat molt en tots els suggeriments que ens han enviat els companys que han participat, no? Que han sigut centenars, en que quedara tot molt claret aquests passos. Una vegada estan clarets aquests passos, que per això dic que pot llegir-se i fer-ho al mateix temps, quadra perfectament. N'hi ha un exemple en llenguatge ja quotidià. Fulanito i en Benganita, i en llenguatge coeducatiu, que hem procurat que n'hi hagi també, està tot molt pensat, el mateix xoc, però diríem no tan instructiu, sinó d'una manera més popular, més un exemple, també per a que s'entenga. I al final n'hi ha l'explicació matemàtica de per què és això i tant. De manera que jo sempre compare el llibre, no l'he portat, però podria haver-ho portat, no el llibre, una ceba, un barret de mag i una ceba dins. Llavors traus el barret i queda la ceba. Per què? Perquè el llibre aquest és com una ceba, està format a capes, per a que tot el món pugui accedir a ell. La part més blaneta, pues, per als que més necessitat tenen, a lo millor, pues, els, ja dic, els que comencen a llegir o si es llegeixen o tal, però que simplement és l'acció en si. Però és que després està també l'exemple per a poder-ho fer a altres, el tema de la socialització. Però és que, a més, està el tema de la fonamentació matemàtica, per a aquells que vulguin, i n'hi ha diversos nivells en fonamentació matemàtica. La majoria, en saber les quatre operacions, és suficient, però n'hi ha uns poquets que requereixen més. També n'hi ha d'estou de paper, de cordes, de dòmino, etc. Però és que, a més, n'hi ha un altre nivell que ixe no l'hem posat perquè és impossible, que és el tema de la creativitat i imaginació. És a dir, però sí que donem pistes. És a dir, que qualsevol d'aixòs sent, en unes etapes ja universitat o adults, o inclús en secundària, en batxillerat també podrien fer-ho. Donat el model que presentem, ells poden inventar un altre. I a més d'inventar un altre, adaptar-ho a un tema de música, o a un tema d'història, o a un tema de, no sé, d'anglès, o del que siga. És a dir, que està format en diverses etapes, tant de dificultat com d'imaginació, per a que tot el món pugui accedir. Per això diríem que és com una ceba, està formada a capes i totes són necessàries i boniques. Inclús jo he vist que feu inclús alguna proposta de com utilitzar el llibre.
no sempre s'ha d'utilitzar per el primer xoc. Feu propostes de com utilitzar el llibre. Obrir-lo... jo ho he llegit, això. Sí, obrir-lo aleatòriament. Sí, per suposar, no hi ha un... No és necessari seguir un ordre, no, en absolut. És a dir, si a tu te crida més fer un xoc de cordes, te'n vas directament a l'últim apartat i fas un de cordes. No necessites haver passat per els capítols anteriors, no? És a dir, aleatòriament pots utilitzar-los. No, però a part, està preparat també per a crear sessions. O sigui, que tu vols fer una sessió per nivells de dificultat, o pots fer una sessió en objectes, o una sessió sense objectes, o una sessió que en calculadora o sense, simplement és anar a l'índex i està classificat per a que tu tries d'ací, uno d'ací, uno d'ací, o tots de lo mateix, o... És a dir, que n'hi ha, conforme dius tu, n'hi ha, Rebeca, moltes maneres d'utilitzar el llibre. A la simple d'obrir-lo i fer el primer que t'aparega. Sorpresa, tachan! O sigui, n'hi ha moltes possibilitats. Val, ja hem parlat abans i hem dit que el vostre motiu no és que això sigui un llibre de matemàtiques de classe, no és, però... no sé si estaria bé que este llibre entrara a la classe de matemàtiques i un poc modificara aquesta forma tradicional d'ensenyar matemàtiques en alguna de les seues sessions, no, Pilar, tu com a profe sí, de matemàtiques? Sí, jo m'he passat i encara continuo donant classes de matemàtiques, no? He donat molts anys i sí que, com ha dit Enric, fa molts anys que estem dedicant-se a aquest tema. I bueno, jo també ho he utilitzat molt en les meves classes com a element de motivació, no? Era una cosa que als xiquets els agradava molt i bueno, als grandes també els agrada, vull dir que... I com n'hi ha tants per triar, vull dir, sempre pots adaptar un poc a la edat, no? dels alumnes, des de xicotets hasta adults, i és un element molt, molt, molt beneficiós per a la classe, molt motivador, està molt bé. Jo discrepo un poquet en molta estima, discrepo un poquet perquè, clar, jo soc de l'altre bando, ojo, quasi n'hi ha mandos. Estan els de ciències i els de lletres. Bueno, és una cosa que no me crec perquè a mi m'agrada tot, però jo crec que està més adreçat als que no són de matemàtiques. O sigui, és un llibre per a enamorar de les matemàtiques. De fet, quan rode per ahí, quan rode pels instituts, per les escoles i universitats i tal, la primera pregunta que faig, bueno, faig dues preguntes. Una, al professor que ve, de dir quant de temps disposem. No a quina hora acabem, sinó de quant de temps disposem. Pareix que sigui igual, però no és igual. Els que coneguen un institut i en una escola saben que les hores no són de 60 minuts. Llavors, és important saber el temps, primera. I segona, pregunta als alumnes a quants els agraden molt les matemàtiques. Bé, en tots, menys en una classe, de totes les que han anat per ahir, en tots són de 0 a 5 alumnes els que els agraden les matemàtiques. En una, no, en una ja seré la mala meitat, no sé si perquè, no sé, si perquè era la directora el que estava, no sé, pel motiu que sigui. Però els demés sí que estava davant el tutor, la tutora i tal, i els seré de 0 a 5. Però és que en la universitat és per l'estil, és a dir, la universitat, les matemàtiques no tenen una bona salut d'estima. Una altra cosa és d'eixides professionals o que després la vaig a la gent, però d'estima cap a les matemàtiques no. Aleshores, és un llibre per a enamorar de les matemàtiques, sobretot els no matemàtics. Per què? Perquè són els que més necessitat tenim, diríem. Igual com a la inversa, és a dir, la llengua i la literatura hauria d'adreçar-se als matemàtics i a la gent de ciències per a compensar, perquè una persona de cultura general ha de saber pues, un poc de tot, no? I estimar, sobretot estimar totes les àrees, no rebutjar les que siguen paregudes a la teua i enamorar-te de la teua, no. Aleshores, aquest llibre jo crec que si s'arriba a connectar amb ell i se llits, sobretot la introducció, se donaran compte de que va adreçat pues, això, a professor de música, de geografia, de tot.
Sí, però la meva pregunta no anava encaminada ahir, era si aquest llibre pot qüestionar la forma d'ensenyar les matemàtiques tradicionals, si podria servir de base per a desenvolupar altres tipus de trucs, sí, o de metodologies que ja no foren tan bàsics, sinó que poguessin inclús arribar a nivells superiors per a explicar les matemàtiques d'una altra forma. Sí, a veure, n'hi ha, com hem dit, dins de cada xoc se pot utilitzar només per a divertir-te o també per a aprendre el que hi ha darrere, no? Aleshores, el que hi ha darrere, n'hi ha, com n'hi ha tants xocs, n'hi ha de molts nivells. N'hi ha que se poden fer a nivell de primària, altres a nivell de secundària, inclús altres a nivell de batxillerat. És a dir, la matemàtica que hi ha darrere del xoc. Aleshores, sí que en aquest sentit és interessant utilitzar-ho puntualment en classe de matemàtiques i veure, diguem, el que hi ha darrere, no quedar-se només en el xoc, sinó veure per què ix. Pues, no sé, se pot veure des de càlculs bàsics fins a nombres naturals, nombres enters, potències, sistema binari, inclús, ara no recordo ara tot de memòria, però, sí, perquè probabilitat en batxillerat i altres teories, no? Més elevades. És a dir, que de tots els usos que pot tindre el llibre, això seria uno que no deixa de ser molt interessant també. Però afegint a la pregunta, perquè no sé si la pregunta era sobre la metodologia, el canvi de paradigma, el canvi de l'educació. Sí, la resposta és sí. Però no només en la part matemàtica, sinó en tot. En tot. Perquè és un treball que invita a la cooperació, perquè és un treball que invita a la imaginació, a la sorpresa. N'hi ha una sèrie de valors importantíssims que no sempre es tenen en compte, no perquè el professor o el mestre estiga en compte, sinó perquè els currículums és que són demencials, o sigui, la paraula és demencial. I els llibres de text, que molts se creuen que n'hi ha que seguir-los, també són demencials, perquè el llibre de text ha d'estar al servei del mestre o del professor i dels alumnes. No ha de demanar el llibre, ha de demanar la comunitat que està aprenent. Bé, el llibre ja està al carrer, ja es pot comprar a les llibreries. Calentet. Quina acollida ha tingut? Si heu rebut ja feedback d'algú que ja tinga el llibre, algú que vos hagi comentat, ja el tinc, no sé. La família, mos vol moltíssim. La família. La família i els amics me volen moltíssim. No, ara parlant de veritat, no, és que és molt recent. No. De totes maneres, jo intuïs una acollida a llarg termini. Per què? Pues, bàsicament perquè la matemàtica no se coneix. Clar, com pots estimar algo que no coneixes? Per això és tan importantíssim conèixer l'entorn i conèixer el país, perquè uno no pot estimar allò que no coneix. Aleshores, el primer és conèixer que la matemàtica, aproximar-se, perquè me passa quan vas pels centres, però passa igual en això que en el tema dels experiments, que sobretot en infantil i primària, li tenen un poc de respecte a lo dels experiments, igual a les matemàtiques, ja t'he dit que és de 0 a 5 els que els agrada les matemàtiques. La gent està un poc recelosa davant de les ciències, perquè tenen molt mala fama, perquè són molt difícils, perquè me suspenen molt, perquè, no sé, per una sèrie de raons d'una llarguíssima tradició. Llavors, clar, tu vas en un llibre que diu matemàtica, el primer que sona és mate. Mate, no de matar-la, sinó de matemàtiques. Clar, això ja assusta. Encara que te posen ahí els numerets i te posen la del so del Mac, però t'han enganyat tantes vegades en les matemàtiques que els boniques que són, però de bomba, i l'examen i tal, que costarà. Però jo crec que conforme vaig a la gent coneguent-lo, s'enamorarà, perquè és que és molt bonic a qualsevol edat i a qualsevol temàtica. Molt bé, jo ja que sí, per anar acabant, sí que m'agradaria un poc que em comptàreu en què esteu treballant ara mateix, si aquest llibre tindrà una continuació o algo semblant, perquè, Enric, sabem que no pares. Bueno, tenim el que tenim i en ells entretenim, no? Sí, bueno, hi ha com dues parts de que no estan publicades, però que ara s'estem dedicant a donar a conèixer el llibre i tal. A més, és un llibre este que no hem tingut mai pressa, que ha eixit
com el putxero, poquet a poquet, pot, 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 en el xucroc, no sé què, que se diu ara, no? Això que va espaiet, espaiet, no hi ha pressa. I, però sí que hi ha dos temes que tenim més preparats, més embastats, que és una cosa, xocs, diríem, en baralla de cartes, que se poden fer moltíssim, i no només en baralla de cartes de pòquer o espanyola, baralles de cartes temàtiques, que ara avui en dia n'hi ha moltes. I un altre, que és el que més il·lusió me fa a mi, clar, però bueno, jo crec que a Pilar també, que és com traure-li la llengua a les mates. Com traure-li la llengua a les mates. Perquè va tot de trucs, però adreçats a la llengua. Per exemple, endevinar-te una paraula del diccionari que has pensat, o, no sé, endevinar pues, o fer un forat negre en literats que tu vas pensant, te vas moguent per literats, tot un grup de persones trien un literat, després se van moguent cada un com vol, 5 llocs, 4 llocs, 3 llocs, un lloc, i al final tots van a parar al mateix que és el que tu volies, perquè és l'aniversari de Vicente Andrés Estillas o el que siga. O en el tema d'igualtat de gènere, que també se li pot... Tot aquest món, diríem, més literari, però que té una fonamentació també matemàtica, diríem que són com els dos apartats que tenim mig bastats. Però ara se deguem a criar, a cuidar a la criatura, a donar-li el biberó, el que faci falta, amb molta estima, molta emoció... No, Pilar, què pareix? Sí, sí, la veritat és que este llibre, vull dir, així té de la conjunció, com hem dit abans, no? Matemàtiques i màgia, però en lloc de quedar-se ahí, ens pareix molt interessant que no se quede només en la part de les matemàtiques, sinó poder aplicar-ho a altres àmbits, no? I altres, que és molt interessant i suposo que així també molta gent arribarà més gent també, no? I ara que el tenim, la idea és pues, oferir als centres educatius, sobretot un sector molt important, que és l'EPA, l'Escola d'Adults, on està treballant Pilar, perquè és un llibre ideal, tant per a nivell personal com a nivell familiar. Oferir-ho i als ajuntaments i a les biblioteques per a fer, més que presentació, fer un taller per a que se vegi la matemàtica, perquè el llibre al final és una excusa, és pues, un element més. Però lo important no és el llibre, que a nivell de literatura pues, sí, podria ser una novel·la, algun assaig, podria ser important el llibre. Així el llibre diríem que és com una porta. Com una guia. Sí, una guia, una porta, una via que te conduís a la matemàtica on apareix pues, tots els trastos, les cordes, els taules, els retallables, els xocs. I anem a intentar dedicar-nos pues, els propers mesos pues, a donar-ho a conèixer. Pues, així teniu el primer escenari, així és que si voleu fer algun truc, ensenyar-nos alguna cosa del llibre, així aprofitem les càmeres. Sí. El xoc este és per a, per exemple, este d'ací, que és un de targetes, és una de les tipologies que ha explicat Pilar, consistís en unes targetes on hi ha uns números, però bueno, no fa falta que siguin tan grans. Això ho faig jo gran perquè ho porto per ahir pel centre, però que en xicotiu funciona igual. Tu has de pensar, suposo que te'n recordaràs, el dia que vas néixer, que tu vas néixer, no? Sí. Vale. El dia i el mes, no anem a dir els anys, també se podria fer en els anys, però no anem a dir-ho, el dia i el mes. Jo te vaig ensenyar les targetes, aquestes, sí. I simplement m'has de dir si apareix el teu dia sí o no apareix. El mateix podem fer en casa, agarren un... Bueno, simplement podem fer-ho en casa. Han de fixar-se, això sí, és important fixar-se si està, perquè n'hi ha números, uns grans, altres xicotets, sí que procura que estiguen seguidets per a facilitar. Seria ideal si això fora t'haguera desordenat, perquè li donaria més misteri, però bé, bueno, és igual. Estan seguidets per a que me digues si el dia que vas néixer està així. I així? Tampoc. Segur? Segur. Tu vas néixer, m'has dit que sí. Ahir sí. Ah, bueno. I així? El dia. Dia. Continuem en el dia. També. I així? I ahir. No, segur? Segur. El dia. Ara anem a obrir el mes.
gener el 1, febrer el 2, març el 3, etc. No, es que no puedo evitar la didáctica, ¿no? ¿Está así el mes? Sí. Ahí no. Ahí tampoco. Ahí tampoco. Ahí tampoco. Bueno, en la poqueta memòria que tinc, però anem a repassar-ho, tu m'has dit que el dia està així. Exacte. I el mes només així. Sí. Pues tu vas néixer a principis de mes, anant cap a la meitat, jo diria que el dia 9. I el mes, un mes ideal. Ideal, sobretot perquè tenen vacances, perquè és en agost. Exacte. Molt bé, doncs pues això és. El 9 d'agost. Sí, senyor. Pues, molt bé. Ja està. Val, pues anem a fer un altre truc des que hi ha el llibre. Val, pues, ara anem a tornar a fer un altre dels trucs, uno del llibre que va fer-nos Pilar. Molt bé, pues anem a fer un xoc que és des que nosaltres anomenem un forat negre i consisteix en el següent. Vaig a agafar un paperet i vaig a escriure un nombre, no vull que ho vegeu, val? Val. I ara, per a que no se sàpiga quin nombre és, anem a guardar el paper en este sobre perquè quede ahí secret fins que acabem. Val? Val, pues ara te vaig donant unes instruccions. Val. Escriu un nombre, el que tu vulguis, de tres xifres. L'única condició és que no siga capicua. Val. Val, pues escriu aquest nombre. Val. Molt bé, ara tornes a escriure en les mateixes xifres. Escrius un altre nombre, però li dones la volta, és a dir, que la xifra estava la primera, ara estarà la última, i al revés. Vale. Hem invertit les xifres. Vale. Ara, dels dos nombres que tens escrits, un serà major, l'altre serà menor, vale, més xicotet, no? Pues al més gran li vas a restar el xicotet. Vale. Vale. Molt bé, i ara el nombre que t'ha donat com a resultat d'aquesta resta, a mi el que vas a fer és sumar les xifres. Vale. Ja està. Ja ho tens? Sí. Val. Mos pots dir quin número t'ha resultat? El 18. El 18. Podries, tu que no saps el que n'hi ha així dins, podries obrir el sobre i mostrar el número que està escrit? El 18. Ta-xan! Ta-xan! No sabem com, però és el no, això és la matemàtica. Val, Enric i Pilar, moltes, moltes gràcies per vindre i sobretot per dedicar part del vostre temps a estos xocs que ajuden tant a la gent a aprendre o a disfrutar almenys de les matemàtiques. I ja ho sabeu, 100 xocs automàtics de matemàtica que segur que serà un encert i per a passar una estona molt divertida i molt amena. Bona vesprada. Moltes gràcies. Un plaer. Sent estones, sent estones.